pas més. Hem decidit crear un moviment popular, el moviment del poble. Ustedes no legislan ni regulan para el beneficio de la sociedad, para la inmensa mayoría de la sociedad, los trabajadores. Y cuando un pueblo pide algo, se tienen que tomar las medidas de nivel político y económico para poner en práctica aquello que quieren y que es necesario y básico para vivir. Y todos ustedes son sin pequeños. Ya no venimos a pedir, ya no venimos ni a exigir, venimos a confrontar. Vostès no legislen ni governen pels nostres interessos. Vostès no han baixat mai a donar suport natural al desnonament. Vostès es envien a la policia a reprimir-nos per defensar nosaltres del desnonat. Ara és el món al revés. I aprofitem per anunciar que l'assemblea de la darrera de Sant Martí, amb el suport dels veïns i les veïnes, hem aconseguit que primer cop a l'estat espanyol Bankia reconegui una dació en pagament amb lloguer social sobre el mateix habitatge mentre nosaltres estàvem aquí discutint de les pèrdues de la banda del Poble Nou. Que cap persona és il·legal. Tots tenim els mateixos drets independentment del color. No us importem. Us importen els rics, els que tenen diners, els que són propietaris. Nacionalització de la banca i asseguradores i expropiació de sus bienes. Apertura d'un procés constituent que aborde el model d'estat, tercera república i autodeterminació. Mai no hi ha república otra vez! Si no els hem fet fora fins ara, és pel poder de les armes. I estic dient-ho bé, poder de les armes. El senyor de la Guàrdia Urbana avui està aquí armat, amb una pistola. Què cony fa un senyor aquí amb una pistola en una reunió civil? Defensem que la riquesa serà creada i gestionada pels que la produeixen, pels treballadors i les treballadores.